La policia local de Berga vigilarà el pàrquing del Santuari de Caral amb càmeres de seguretat. El govern municipal ha aprovat un pressupost per fer possible aquesta actuació, que s'ha pressupostat en uns 12.000 euros. La intenció és dotar el pàrquing del Santuari amb unes càmeres de seguretat que enregistraran possibles actes vandàlics o robatoris als interiors dels vehicles. Segons fons de l'Ajuntament, els casos de robatori són pocs, però sí es donen de tant en tant. Per aquesta raó, les càmeres actuaran de manera disuasiva per evitar aquests fets i també possibles esbaratolades i actes vandàlics. Des de que sóc aquí ja fa més de 20 anys, eh, que de tant en tant trobes doncs, que hi ha gent que busca l'ocasió per, per agafar coses dels cotxes. Eh? I, I, no és que sigui molt sovint, tampoc ho sé, perquè normalment, eh, més que dir-nos nosaltres, això ho diuen la policia municipal, els Mossos d'Esquadra. I va ser la policia municipal que un dia em va dir escolta, si demanéssim tenir càmeres de seguretat per tenir, estar més vigilat això, dic, home, tot el que sigui per millorar la seguretat a seu punt. I vam fer una sol·licitud doncs, per posar aquestes càmeres que no sé com s'han d'instal·lar ni on. Per exemple, abans en casaments que n'hi havia, havia molts més i eh, que hi havia tants cotxes o bé en alguna festa eh, quan veuen una colla de cotxes doncs si veuen allà una càmera, si veuen allà doncs, un mòbil, alguna bossa, eh, doncs eh, és el que de vegades s'aprofitaven. Aquesta proposta la va adreçar el capellà custodi a la policia local i la Junta de Seguretat la va fer arribar a l'Ajuntament, que finalment ha optat per tirar endavant amb la proposta. Mossèn Berniol també ha anunciat que en breu se situarà en un lloc més visible del santuari un sarcòfag del segle XV que forma part dels objectes que té en propietat i que va contenir en el seu interior les restes de mossèn Benet, un capellà que devia ser un dels primers custodis del santuari. Segurament que eren gent eh, que es dedicaven a Caral, sigui ermitans, sigui mossens, sigui donats, els que són eh, i d'aquí es va portar dintre l'església i estava en un lloc que gairebé no es veia, també era molt amunt. I ara la fem més visibles. Eh? eh? Torno a dir, no perquè la tomba ha de ser el motiu de la visita, però també és maco de veure doncs, aquestes antiguitats. I és el que la tomba és d'un tal mossèn Benet. Eh? eh? i tenir un poquet de, de, de biografia, bé, poques notícies, però els que tinguem també els posarem aquí. L'idea nostra és que, és que les persones es troben bé a eh? no només dintre l'església, sinó també a l'entorn de Queralt, que naturalment és maco, doncs si podem ajudar la naturalesa, encara millor. El sarcòfag es va trobar fa molts anys enterrat a la plaça del Santuari, després de dur a terme unes obres. Ara la intenció és situar-lo en un lloc més visible i explicar la seva història als visitants i feligresos. Altres propostes previstes al santuari sí, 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 sí. són el canvi de les papereres que ha pagat la Diputació de Barcelona i que tenen tapa per evitar que animals i el vent puguin tirar terra al seu interior. També es canviarà la zona dels llantions de l'església, ja que la crema de la cera contamina les pintures del presbiteri. I en aquest sentit també s'està instal·lant als vidres de la porta principal un filtre ultraviolat que evitarà la llum perjudicial per les pintures. Les obres de manteniment del santuari es fan possible amb els recursos propis i també algunes donacions de particulars. Enguany fa 22 anys que mossèn Ramon Berniol va arribar a Caral procedent de Mollerussa, on feia de rector. Berniol va substituir a tot un referent del santuari, mossèn Josep Maria Ballarín.